En aquest videotutorial veurem com podem configurar diferents objectes que haguem introduït en una presentació multimèdia de manera que en fer clic al damunt d'ells realitzin diferents opcions. Anem a veure-ho. Primer de tot haurem de seleccionar l'objecte. Un cop seleccionat, ens adreçarem al menú Presentació de diapositives i triarem el submenú Interacció. D'aquesta manera se'ns obre un quadre de diàleg en el qual apareix la casella Acció en fer clic i un desplegable que ens permet inserir diferents opcions a l'objecte seleccionat. Per exemple, anar a la diapositiva anterior, anar a la diapositiva següent, anar a la primera diapositiva de la presentació, anar a l'última diapositiva, anar a un objecte o una pàgina de la presentació, reproduir un so o acabar la presentació, entre d'altres. Anem a veure-ho. En aquest cas volem crear un índex a la nostra presentació i crear una sèrie de botons que ens permetin realitzar diferents opcions. Per tant, anirem seleccionant cadascun dels elements de l'índex i l'adreçarem a la diapositiva corresponent. Triarem Ves a la pàgina o objecte i seleccionarem la diapositiva, en aquest cas la diapositiva 3. Farem el mateix per la resta de diapositives. D'aquesta manera, quan ja haguem introduït els enllaços a tots els elements de l'índex, podrem configurar els botons per desplaçar-nos per la presentació. De la mateixa manera, seleccionem cadascun dels objectes i els hi assignem una opció. En aquest cas, anar a la primera diapositiva de la presentació, en aquest cas seleccionarem Ves a la diapositiva anterior, ara seleccionarem Acaba la presentació, Ves a la diapositiva següent i ves a l'última diapositiva. Copiarem aquests elements i els enganxarem a les diferents diapositives. D'aquesta manera, quan realitzem la presentació de la presentació, doncs ja podrem activar les diferents opcions que hem anat configurant els diferents elements. I això és tot.